L'alcohol és la principal addicció a les illes. 464 persones van iniciar tractaments per fer front al seu abús de begudes alcohòliques, segons dades de les unitats de conductes addictives que gestionen els Consells Insulars. A Mallorca en representa el 44% dels tractaments per addicció, a Eivissa el 36% i a Menorca el 24%. La segona droga amb més nombre d'usuaris que començaren tractament és la cocaïna. En total foren 250 arreu de les illes. El projecte Home Avui han fet balanç dels seus programes ITECA de tractament d'alcoholisme que van començar ara fa 7 anys. L'organització ha atès un total de 433 persones, de les quals prop de 140 han superat la seva addicció i han rebut l'alta terapèutica. Cada 10 segons mor al món una persona per causes relacionades amb l'ingesta d'alcohol. I és que l'alcohol és el factor causant de 200 malalties, tant físiques com mentals. Projecte Home fa anys que treballa per ajudar a superar la seva addicció a persones que pateixen d'alcoholisme. Destaquen que, tot i la seva acceptació social i el gran poder de les empreses i lobbies darrere la venda d'alcohol, s'ha de desmitificar la noció de que és una droga poc nociva. És que una copeta no fa mal, inclús és bo perquè augmenta el cardiovascular, totes aquestes reces que fins ara tots hem sentit a nivell social, doncs és això, és un mite. O sigui, la xifra segura a partir del qual no hi ha risc de l'alcohol, la tassa és zero. Tot i les mesures de limitació del seu consum, tant a ports i aeroports o a establiments de tot inclòs, que diuen a poc va fent l'administració, demanen més legislació en aquest àmbit i més suport econòmic, tant a entitats públiques com privades. Els convidam a que ens donin suport a Projecte Home perquè junts passem de la preocupació a l'ocupació. Com ens ocupem del problema i de les seves conseqüències de l'alcohol? Doncs amb els programes de tractament que tenim en marxa, i també amb els programes de prevenció dels quals tenim unes nímies i ridícules ajudes i suports. Demà Projecte Home compleix 31 anys. Per celebrar aquest aniversari hi haurà actuacions musicals, menjar i testimonis d'usuaris de Maura Baixa a la seu de l'organització a Palma.